He avisado que No parla fea porque vamos a la vez, ¿vale? a que no te pagues. Tu mira, sí que no te Seu, mira, soy un país loco, no tres. Ares i Grec. Ara és grec, però que estem tots posats, no igual. Espera, yo tengo un candado. No, porque he dicho que este es el... Jolín, ¿ves? ¿Quién lo ha abierto? ¿Qué es això? Un pen! És un pen! Les lletres de Constantinoble. Ja em sé, era una E, aquí va una E. Con... Va una N. Con esa... Con una E allà. Però aquest és diferent i és com que és canal. Primer de tot, Roma és una república. Després és un imperi que comença a... 5, 9, 2, 3. Ja està.